Hola a totes i tots, nois i noies de 5è de primària. Els profes de 5è us hem preparat un petit vídeo acompanyat d'una presentació per explicar una mica l'edat mitjana a la península Ibèrica. L'edat mitjana va ser una època que va afectar tota Europa i part d'altres llocs d'Àfrica i Àsia. Però ens centrarem ara en la península Ibèrica. Els objectius d'aquest petit vídeo no són parlar de castells, parlar de com vivien els nens a l'edat mitjana o de com portaven els cavallers, sinó que parlarem de coses que són una miqueta més difícils de llegir en un text o d'entendre en un dibuix i que cal que algú ens les expliqui una miqueta. Val? Primer de tot, situarem l'edat mitjana a les grans edats de la història, que això segur que us ho sabeu de memòria. I després, intentarem entendre quines són les etapes del que va passar a l'edat mitjana a la península Ibèrica. És a dir, ja sabeu, la península Ibèrica, el que ara és Espanya i Portugal. I entendre què va passar amb aquestes etapes en els pobles que vivien a la península Ibèrica durant aquells temps de l'edat mitjana. Sortiran molts noms i sortiran molts països, llocs, anys. Tranquils amb tot això. Sobretot el que ens interessa en aquest vídeo és que us quedi clar com va evolucionar la història a l'edat mitjana a la península Ibèrica. Perquè és una cosa una mica curiosa. I veureu que és com un conte. Si us ho apreneu, ho enteneu i ho escolteu com si fos un conte, veureu que no és difícil. No és gens difícil. Doncs comencem. Primer objectiu, situar a la línia del temps l'edat mitjana. Recordem tot això, oi que sí? Les etapes de la història, la prehistòria i la història, les grans edats. Recordem a la prehistòria i no ens hi enrotllarem ara perquè ja la sabeu, només la recordem. El paleolític, el neolític i l'edat dels metalls. I després, a partir de que es coneix l'escriptura, recordeu que és el canvi de prehistòria a història, que és en aquest moment d'aquí, l'edat antiga, que la vam treballar molt, sobretot els romans, els vam treballar molt perquè van ser molt importants per nosaltres a la península Ibèrica, l'edat mitjana, que és la que ens interessa, aquesta d'aquí, i després ja vindrà la moderna, i l'edat contemporània, val? Nosaltres ens centrarem, aquesta fletxeta vermella, per cert, vol dir que és l'any 0, que és quan comencem a comptar els anys del naixement de Crist, val? Per això diem després de Crist i abans de Crist. Nosaltres ens centrarem en l'edat mitjana, que comença el 476 amb el final de l'Imperi Romà i acaba el 1492 amb el descobriment d'Amèrica. Molt bé, doncs situem aquest moment de canvi entre l'edat antiga i l'edat mitjana. Què passa quan cau l'Imperi Romà? Què passa a la península Ibèrica? Mireu, en aquella època, just abans de que s'acabés l'Imperi Romà i que comencés l'edat mitjana, cap allà als anys 400, 300, 400, el que està passant és això que veieu en aquest mapa amb aquests colors, que és tot aquest sarau. No és res massa complicat. Per aquesta zona d'Europa d'aquí, la zona que en diem la zona germànica, el que ara és Alemanya i tota aquesta zona, hi havia uns pobles bàrbars que tenien noms una mica estranys i que van anar atacant els romans per tot arreu. Fixeu-vos per aquí, totes aquestes línies són pobles bàrbars diferents. Els vàndals, els alans, els sueus, els visigots importants, n'hi ha molts, molts pobles. I els romans es van anar defensant com podien. Però a tot arreu no podien, perquè era un imperi molt gran, i van anar perdent, fins i tot van perdre Roma, Roma, val? I a la península Ibèrica, que també hi havia els romans, recordem, també van atacar molts pobles. Els més importants, els sueus, els alans, els vàndals, tots aquests noms és igual, però hi ha un nom que sí que és important. Aquests, els visigots. Perquè què van fer els romans? Què van fer els romans per protegir-se dels pobles bàrbars aquí a la península? Què van fer? Doncs el que van fer marca l'inici de l'edat mitjana a la península Ibèrica. Perquè el que li van dir als visigots va ser, escolteu-me, visigots, nosaltres els romans no ens podem defensar de tots els pobles bàrbars. I si ens ajudeu vosaltres
i ens defenseu dels pobles bàrbars. I els visigots van dir, oi tant que sí, endavant. I els visigots van defensar la península ibèrica de pobles bàrbars, van ajudar els romans. Però l'any 476, Roma va caure. Llavors, què va passar amb els visigots si ja no hi havia romans? Doncs que es van quedar amb tota la península. L'any 507, uns quants anys després de que desaparegués Roma, els romans van anar perdent tot el que tenien i els visigots s'ho van quedar. I fixeu-vos, excepte aquest trosset que hi vivien uns pobles que es deien càntabres i vascons, aquests noms us sonen, a que sí? I aquí que hi vivien els sueus, que és un altre poble germànic, tota la resta s'ho van quedar ells, però com que els romans van desaparèixer, ells van dir, pues, com que aquest pacte que vam fer ja no val, ens ho quedem. I com eren aquests visigots? Doncs eren un poble una mica menys avançats, no tan avançats com els romans. Recordeu els romans, les ciutats, les carreteres, els fòrums, totes les construccions i tota la tècnica i ciència? Doncs els visigots no. Els visigots van tornar a fer petites ciutats, petits pobles, petites construccions, medi rural, molta agricultura, petits pobles, com us deia, i sobretot, una de les seves característiques més importants és que eren un poble que s'estaven contínuament barallant entre ells. Costava molt que hi hagués un rei dels visigots que ho dominés tot, costava molt que es posessin d'acord entre ells per defensar-se d'altres enemics, i sempre estaven amb un rei d'aquí contra un rei d'allà, un que volia ser rei contra un altre que també ho volia ser, i això és molt important, perquè precisament per això va passar una cosa. Què estava passant a la resta d'Europa mentre els visigots estaven aquí barallant-se? És molt important saber-ho, això, perquè mireu, aquí tenim un mapa de la part de baix d'Europa, d'una miqueta d'Àsia i de la part del nord d'Àfrica. Aquí vivim nosaltres, aquí, península ibèrica. I aquí hi ha Roma, recordeu Roma, el gran que havia sigut. Doncs mireu, aquí va néixer un nou imperi, l'imperi de l'Islam, l'imperi dels musulmans. Aquí va néixer i va començar a créixer cap aquí. I mentre anava creixent, aquí els visigots estaven barallant entre ells. I aquest imperi anava creixent. Tornem a la península. Aquí va haver-hi dos reis visigots que s'estaven barallant. I un va dir, escolta'm, vaig a demanar ajuda a un exèrcit molt poderós que m'ajudi molt. I quin exèrcit molt poderós hi havia a prop en aquell moment? Doncs els musulmans, aquests que s'estaven expandint. I els hi va dir, escolta, si m'ajudeu a derrotar l'altre rei que està lluitant amb mi, us donaré un tros de la península. I els musulmans van dir, home, i tant. L'any 711, un any importantíssim, els musulmans van entrar a la península per aquest pacte amb un rei visigot, van entrar per aquí. Per aquí, per Algeciras. Van entrar per aquí. I això és un moment importantíssim. Doncs aquest any 711 marca l'inici d'una nova etapa a l'edat mitjana. Això és la península i recordem l'any 711, amb aquest pacte amb un rei visigot, els musulmans entren per aquí baix. Però, evidentment, els musulmans no venien només a fer un pacte amb els visigots, sinó que van començar a pujar i van començar a conquerir, tenien un exèrcit superpoderós i, en canvi, els visigots eren un poble desorganitzat, barallat entre ells i sense cap tipus d'exèrcit seriós, i en només 20 anys van conquerir tota la península. Conquerir tota la península en 20 anys, en aquell temps, és una barbaritat. Penseu que no hi havia ni cotxes, ni tancs, ni motos, ni avions, ni res de tot això, i per tant només anaven a cavall i a peu, i sense armes de foc, i anaven conquerint poble per poble, castell per castell. Per tant, conquerir tot això en 20 anys era una barbaritat. Penseu que després van trigar 700 anys a perdre-ho. Per tant, imagineu la diferència. Per tant, és un moment molt important en la història de la península ibèrica. Per què no van anar més lluny? Doncs mireu, perquè aquí va haver una batalla, una de les batalles més importants de la història d'Europa, la batalla de Poitiers. Per què és tan important aquesta batalla? En aquesta batalla l'exèrcit franc, el que ara en diem els francesos, van derrotar l'exèrcit musulmà. Per què és tan important? Per això hem de tornar a mirar un mapa que hem vist abans.
Us en recordeu? Aquest imperi va néixer per aquí. L'imperi musulmà va néixer a la Meca, més o menys, per aquí al voltant. I fixeu-vos com va créixer cap aquí i cap aquí. Recordeu què havien fet els romans? Recordeu que Roma està aquí? Roma va conquerir tot això, tot al voltant del Mediterrani. Fixeu-vos què estaven fent els musulmans, també. Conquerir, a part de tot això, tot al voltant del Mediterrani. I aquí els van aturar, amb la batalla aquesta de Poitiers. Si no hi hagués hagut aquesta batalla, potser els musulmans haguessin ocupat tot això i la història d'Europa seria molt diferent de com la coneixem ara, potser. No ho sabem, eh? Però sí que aquesta batalla, per tant, és molt important. Però tornem a la península, tornem a casa nostra. Ens trobem amb aquesta situació, que ja tenim els musulmans que en 20 anys han ocupat tota la península. Tota no. Aquí dalt no. Ara en parlarem. D'aquest imperi musulmà que va ocupar la península, en diem Al-Àndalus. És el nom que li van posar. Al-Àndalus. Us sona aquest nom? Sí, segur que sí. Hi ha una regió d'aquí a Espanya, una autonomia, aquí a la part de baix, que es diu Andalusia. Efectivament, el nom ve de l'Àndalus, com molts altres noms de moltes ciutats i pobles i llocs d'Espanya, que el seu origen és de l'època dels musulmans. Val? Però l'any 722, quan encara estaven conquerint la península, aquí dalt va haver una batalla molt famosa també, una batalla important, la batalla de Covadonga, en el qual els Asturs, que eren el poble que vivia aquí dalt, us sona això d'Asturs també? Sí, existeix una autonomia que es diu Astúries. Els Asturs els van guanyar. Aquí a la batalla de Covadonga els van aturar. I d'aquesta manera, aquesta part del nord va quedar lliure de la invasió musulmana. I això va ser molt important, perquè a partir d'aquí va començar el que se'n diu la reconquesta. És a dir, que aquests pobles que van quedar aquí al nord van començar a tornar a conquerir tot el que els hi havien agafat a l'imperi de l'islam. Val? Però van trigar 700 anys, ara ho veurem. Van trigar 700 anys a recuperar el que els musulmans havien conquerit en 20 anys. I com era aquest imperi de l'islam? Doncs mireu, durant 700 anys, les seves aportacions en ciència, en arts, en cultura, en llengua, en urbanisme, en ciutats, van ser enormes. Eren un poble molt culte i que va enriquir molt les seves ciutats i la gent que hi vivia. I van tornar a crear grans ciutats. Per tant, era una cultura molt, molt avançada i ens van deixar moltes coses. Però llavors comença la reconquesta. Comença la reconquesta. Fixeu-vos, els musulmans arriben i conquereixen fins a dalt i després, mica en mica, es comença a reconquerir. Des d'on es comença? Doncs des de dalt cap a baix. Al revés del que van fer els musulmans. Però això no va ser ràpid, eh? Això no va ser ràpid. Els musulmans van conquerir la península entre el 711 i el 730 i no va ser fins al segle X que els regnes que hi havia aquí dalt van baixar, van anar baixant mica en mica, van anar conquerint i van aconseguir aquests territoris. Fixeu-vos aquí el regne de Lleó, això són regnes cristians, això és el regne de Navarra, i això són els comtats catalans, que ja en parlarem, que ja eren una mica diferents algunes coses. Això és el que en diem els regnes cristians. I aquí baix, els regnes dels musulmans, val? Al-Àndalus, Al-Àndalus. Llavors, durant tota aquesta època, des del 720 o així cap endavant, és una època contínua de batalles i lluites entre els musulmans i els cristians per reconquerir els territoris. Entre els regnes aquests d'aquí dalt també es barallaven contínuament, eh? A vegades tenien guerres uns contra d'altres, per tant, tot plegat era un sarau de guerres. Moments importants. L'any 1085, veieu els regnes cristians que estan aquí dalt, doncs van aconseguir conquerir aquesta ciutat d'aquí. La conquesta de Toledo va ser un moment molt important perquè era una ciutat molt important i llavors van poder els regnes baixar una miqueta més avall. Per tant, al segle XIII, allà l'any 1200, més o menys, resulta que, fixeu-vos, els regnes cristians ja tenien la meitat de la península ibèrica. Un altre moment important, l'any 1212, per aquí baix una altra gran batalla, la batalla de Navas de Tolosa. Una altra gran batalla que els cristians van guanyar als musulmans.
Llavors, clar, què passa? Doncs que fixeu-vos com els regnes cristians ara ja cada cop al segle XV, a l'any 1400 o així, ja tenien gairebé tota la península. Va ser l'any 1492 quan aquest imperi d'aquí, Granada, l'últim regne que hi havia de l'Àndalus, l'únic que quedava, va ser ocupat i guanyat pels cristians. Per tant, l'any 1492 és quan s'acaba l'ocupació islàmica. Fixeu-vos, des del 711 fins al 1492, a l'Àndalus va durar més de 700 anys. Per tant, imagineu-vos en 700 anys quina gran riquesa cultural podien deixar al nostre país, l'important que va ser, l'important que va ser. Val? A més, 1492, fixeu-vos que també és l'any del descobriment d'Amèrica. És just l'any que acaba l'edat mitjana. Aquest mapa m'agrada molt perquè explica molt bé, s'entén bastant bé com van anar perdent a l'Àndalus tot el territori. Van arribar a tenir fins aquí dalt i fixeu-vos com van anar perdent fins que es van quedar només amb això. I aquest és el resum de la història de l'edat mitjana, aquesta mena de conte en el que els visigots es queden al territori dels romans gairebé per accident, després per culpa d'un pacte els musulmans aconsegueixen conquerir-ho tot de cop, i després, mica en mica, durant 700 anys, com els regnes cristians van anar recuperant la península ibèrica. I així és com acaba l'edat mitjana a la península ibèrica, que és una història molt curiosa. Resumint, doncs, d'un cop d'ull. Cap a l'any 507, els visigots aconsegueixen controlar gairebé tota la península, gràcies al pacte amb els romans i a la desaparició dels romans. L'any 711 comença la invasió musulmana per sota pel sud de la península, a causa d'un pacte una mica estrany amb un rei visigot. Conquereixen ràpidament tota la península i el 722, més o menys, comença la reconquesta, amb la batalla de Covadonga, després la conquesta de Toledo, que permet baixar més la reconquesta cap a baix, i després la batalla de Navas de Tolosa, per acabar el 1492 amb la conquesta de la ciutat de Granada. Per tant, aquest és el resum molt ràpid del conte de l'edat mitjana a la península ibèrica. Quines són les idees claus d'aquesta edat mitjana? Primer de tot, és una època llarga i complexa, que dura 1000 anys, i que per tant hi ha coses que al principi eren d'una forma i després eren d'una altra, i costa molt resumir-ho i explicar-ho d'un cop de vídeo, Per tant, és molt més complexa que tot això. Podem tenir la impressió que són 1000 anys de lluites i guerres contínues. Això no va ser del tot així. També va haver èpoques tranquil·les entremig. Potser va haver uns anys de guerra, una gran conquesta i una època de pau i tranquil·litat. Però sí que va ser una època amb força problemes a la península. Una època d'una gran aportació de la cultura musulmana, que era molt superior culturalment a la resta i ens va ensenyar i entregar moltes coses que encara ara duren. I va ser una època de guerres, però també de convivència. Un exemple únic de convivència. En moltes regions d'Espanya i en moltes ciutats d'Espanya convivien tres cultures molt diferents, els cristians, els musulmans i els jueus. Cristians i musulmans estaven en guerra en molts llocs d'Espanya, però a la vegada els hi tocava viure en les mateixes ciutats i en els mateixos llocs. I havien de viure junts. I ho van aconseguir, amb problemes, però ho van aconseguir. Per tant, per aquella època era una cosa molt excepcional. I aquestes són les coses claus de l'època de l'edat mitjana a la península ibèrica.